10 al 20 de noviembre se celebra en Sitges la 8ª edición de la ruta Sitges Tapa a Tapa, una ruta gastronómica en la que 34 establecimientos participantes ofrecerán sus mejores tapas acompañadas de un quinto o una caña por solo 2,50 €. Hola, soy Manolo de Cañateca Prado y os voy a presentar nuestra tapa llamada Planeta Tierra, que presentaremos en la edición de noviembre del 2016 del Tapa Tapa. Nuestra tapa consta de una hamburguesa rellena de gamba y queso brie. Está montada sobre una base de parmentier de patata al azafrán y decorada con una confitura de tomate natural y unas torraditas de especias. Os invitamos a que vengáis a probarla y esperamos que os guste. Hola, soc la Neus de la Deessa Santa Maria de Sitges i aquest any per al Tapa Tapa de la tardor us presento la Sirenita. La Sirenita es composa d'una base d'una llesqueta de pa torrat amb guacamole, amb una miqueta d'enciam perquè quedi més cruixent, una gamba a la planxa i el pernil ibèric fent la cabellera de la Sirenita. Us convidem a venir a provar la nostra tapa aquí al Deessa Santa Maria i esperem que us agradi molt, moltíssim. Hola, soc Jaume Grau del 13 Llunes i en aquesta edició del Tapa Tapa us presento una tapa de tardor que es diu Cup de Tardor. Doncs l'elaboració d'aquesta tapa porta esvergínia llaminada amb una flor, rellena de botifarra negra, una mica de mango i també està elaborada amb una mica de farina i fritura. Directament la passem per la fregidora i acabem amb una salsa de formatge i cúrcuma decorada amb una miqueta de xips de moniato, que és de temporada, i figues d'aquí del pla. I esperem que vingueu al 13 Llunes, que proveu la nostra tapa, també amb el nostre gran local climatitzat i preparat perquè la vostra atenció sigui adequada. Gràcies. Hola, soc Josep Maria Mates, del grup Mates Analot i del cafè Bar Roy de Sitges, el cafè més antic i un cafè del poble. I per aquesta tardor us presentem una tapa adient al temps, com és la galta de porc ibèric, amb un llit de trinxat de col i patata. Bé, per fer la tapa aquesta agafarem les galtes de porc, les tindrem marinades amb vi negre, acabat les esmicolarem i farem un sofregit amb ceba, una mica de llorer, tomàquet i salsa espanyola, i acabat pel llit muntarem el que és la patata i la col. Primer la bullirem, després la passarem per la paella amb una mica de porc, de bacon, de canviada, i ho muntarem tot plegat amb un llingot de carn a sobre. Bé, esperem que vingueu aquí al cafè Bar Roy de Sitges per degustar aquesta tapa, desitjant que us agradi i podeu combinar-ho amb altres coses que tenim, com els vermuts, que avui en dia és una cosa que agrada a tothom.
Podrás votar por la tapa que más te guste, rellenando la papeleta del librito que encontrarás en cualquiera de los establecimientos del evento, y entrarás en el sorteo de 3 fines de semana en 3 hoteles de Sitges, o la posibilidad de participar gratuitamente en la próxima edición de la ruta Sitges Tapa Tapa. El establecimiento ganador participará en el concurso de la Tapa de l'Any 2016.